Bueno, estic a Suvarnabhumi Airport, diumenge, dissabte a la nit, i bueno, estic aquí a punt de despedir els meus amics, que és com la meva família. Ha sigut un subidon tenir-los aquí a Tailàndia amb mi, i bueno, ha sigut meravellós, estic supercontent que hagi pogut conèixer la Oil, veure doncs, tot el que estic intentant fer aquí, i bueno, no tinc paraules perquè estic molt content de que hagin vingut. Passa, Judit? Com ha anat? Sí. Sí? T'has passat bé? Vaja. Sí? T'ho volia faltar, eh? Sí? Què passa, Carles? Com ha anat? Bé? Ai! Ha anat molt bé. Sí, t'has passat bé? Sí, m'ho he passat molt bé. Molt bé. Ara que marxo, ara no en tinc ganes de marxar, me cago en Déu. Ja. Què passa, Dani? Jo i amb en Joan, l'Helena, què? Ha acabat el bròquil. Com ha anat? Ha anat. Ha anat bé o no? Sí? Fent-li un zoom a la Ha cara. sigut un subidon, teniu-vos aquí, eh? Que tornarem, Sí, espero que sí. Espero que sí.